Aquests 6 instagramers britànics han acabat el Castell de Bellver avui, el seu recorregut per alguns dels indrets de Mallorca que un turista no s'ha de perdre. Ho fan amb les seves càmeres fotogràfiques penjades i el seu telèfon mòbil que no descansa. Són a l'illa convidats per l'Agència de Turisme de les Balears a proposta de l'Oficina de Turisme Espanyola a Londres. És que és maravilloso perquè tenen una capacitat de captar enseguida una imatge a l'instant. Y lo que les más les ha gustado ha sido la luz de la isla, esta isla tan maravillosa que tenemos y que pueden enseñarlo a través de Instagram más, pero otra Mallorca, ¿no? Se fijan en los detalles más inverosímiles y lo que les encanta es el estilo arquitectónico de los distintos sitios que hemos paseado, sobre todo Valldemossa, se han quedado entusiasmados. Entre els 6 sumen de més 250.000 seguidors a Instagram. Una foto seva compartida arriba a un elevat nombre de potencials visitants. En Matt diu que de vegades fa servir el seu iPhone però també fa fotos amb la seva càmera i després les passa al mòbil on les posa guapes. En Richard té 70.000 seguidors i diu que li és difícil elegir un lloc favorit dels que ha visitat. En Michael és comptable a Londres i diu que li ha encantat el viatge en el tren de Solla. I Nerin diu que ja ha pujat algunes fotos però esperarà a tornar a casa per editar-les i penjar-ne més. Perfecto. Aquest viatge de premsa pels influencers és una de les 166 actuacions que es fan enguany per tal de posicionar Balears com a destinació turística fora dels mesos d'estiu.